Bé, jo crec que era un partit complicat pels dos equips. Els dos equips arribàvem en circumstàncies especials, no? És veritat que nosaltres hem pogut comptar amb les 10 jugadores, però en teníem 5 o diria 3 en condicions fluixes com per arribar a un partit amb una exigència professional, no? També elles venien amb lesions, però ens hem cregut que volíem i podíem guanyar el partit des del principi. Estar mermats no volia dir baixar un pèl la intensitat defensiva, que crec que ha sigut fonamental. Hem aconseguit córrer, hem aconseguit ficar pilotes a dins, hem patit a la primera part una mica en certs moments amb el seu rebot ofensiu, també amb no arribar a les recuperacions defensives i molt masses 1 contra 1 perquè saltàvem a les fintes de tir, no ens acabàvem de creure que podíem ser més intensos del que estàvem sent, no? Ho hem parlat a la mitja part, crec que ho hem millorat. Bé, jo destaco l'esforç de tot l'equip i d'algunes jugadores en especial per voler arribar avui i per sacrificar-se per l'equip i per sumar una victòria que val exactament igual que totes les altres. Bé, és evident que no arribem bé en aquest moment físicament, no? Però els partits ens han de ficar en forma perquè entrenaments n'hi haurà pocs i amb poca intensitat, per tant ja en tenim un i per tant demà passat estarem una mica millor que avui, no? Doncs que aquests 6 partits ens serveixin per millorar, per ser cada dia un pèl millor, un pèl més agressius, un pèl més intensos i per tenir les idees una mica més clares, 6 partits importants, clar, i tots consecutius.